Tarragona obrirà al públic d'aquí 15 dies la capsa de la música de l'antiga fàbrica de la Tabacalera, un espai pensat per fer-hi concerts. Serà un dels atractius de la capsa jove, on els músics de la ciutat tindran totes les prestacions per poder-hi assajar en condicions. Un concert d'homenatge a Queen en què participaran una quinzena de grups del nostre territori, membres de l'Associació de Músics de Tarragona, servirà per inaugurar la sala Capsa de Música de la Capsa Jove de la Tabacalera el proper 22 de juny. L'obertura oficial, però, serà un dia abans, amb un petit tast musical a càrrec de Xavier Pié i Mac. Es tracta d'un equipament llargament reivindicat des de l'associació, una sala que compta amb un aforament de 500 persones, amb un escenari de 70 metres quadrats, a més de camerinos, magatzem, bucs d'assaig i altres espais. Tarragona començarà a estar al mapa dels grans concerts. Fins ara, que la sala, l'equipament que havia era el que havia, 190 persones, 200, com a molt. Llavors, d'aquesta manera, comencem una altra, diguem-ne, Champions League. El treball continuat dels músics i les bandes tarragonines de tots els estils, l'èxit que assoleixen fora de la nostra ciutat, vull dir-ho, i l'aposta de l'Ajuntament amb aquest equipament permetrà que es mantinguin i que en surtin de noves. I això ens permet afirmar que a la nostra ciutat la música i la cultura gaudeix de bona salut. La resta d'equipaments de la capsa jove, segons asseguren des de la mateixa regidoria de Cultura, es començaran a posar en marxa aquest mateix mes de juliol. D'altra banda, cal destacar que l'Associació de Músics ha engegat fa només un parell de mesos el que ha anomenat Oficina d'Atenció al Músic, un servei pioner que facilita als músics tot tipus d'informació legal, econòmica, laboral i que a hores d'ara ja compta amb una mitja d'una consulta diària.